En l'any 2021, des de la Regidoria de Serveis Urbans, es començarem una campanya solidària, una campanya en favor del memorial de Nacho Barberà, que se treballa per evitar la mort súbita i que els estudis estan fent-los des del Centre Sanitari de la Fe en el seu departament d'investigació. Hem sigut un total èxit aquesta campanya. En total han sigut, en aquests mesos que portem, tots són 18 mesos de campanya, més de 4.000 quilos. En total, quasi 800.000 tapons és que hem arreplegat els salsirenys. Des de l'Ajuntament considerem que és un èxit aquesta campanya, és un èxit també la solidaritat que els salsirenys estan demostrant dia a dia omplint aquests cors. Recordar que tenim dos cors, un així, en este cruce del carrer Benito Pérez Galdós, en Francesc Arbona, i un altre en el parc del Pere Crespí. Intentarem ficar un altre cor solidari, ja que la resposta, com dic, dels salsirenys és molt positiva. Vos convidem a tots a que també en aquestes festes continuem depositant aquests tapons en els cors solidaris, perquè així Alzira cada dia més demostra la seva solidaritat en aquesta gran causa, en la causa del memorial de Nacho Barberà contra la mort súbita.